De les muntanyes i de més enllà, els Teletubbies venen a jugar. Un, dos, tres, quatre. Els Teletubbies. És l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies. Tinky Winky, Dipsy, la la, po, Teletubbies. Digueu hola. Tinky Winky, Dipsy, la la, po, Teletubbies. Una abraçada. On han anat els Teletubbies? És l'hora d'anar a dormir. Un dia, a Teletubbilàndia, en Dipsy estava molt cansat. Molt cansat. En Dipsy es va adormir de seguida. A fora, en Tinky Winky, la Lala i la Po jugaven a saltar. Quin soroll!
En Tinky Winky, la Lala i la Por es van a dormir. En Dipsy s'havia adormit a dins i en Tinky Winky, la Lala i la Por s'havien adormit a fora. Tots els Teletubbies dormien. Gràcies! Gràcies! Ja era hora! Ai, ai, ai. Tinky Winky! Dipsy! Lala! Juguem a despertar l'Àlex. Lleva't, lleva't, no dormis més. Lleva't. Lleva't, lleva't, no dormis més. Lleva't. No m'agrada gens que em desperti. Espolsa't la mandra de cop. Lleva't, Ostres, ostres, lleva't, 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 lleva't. Tu em pots plegar la manta, sisplau? Lleva't, lleva't, no dormis més. Lleva't. M'ajudes a... Espolsa't la mandra de cop. Lleva't, Estireu, estireu, estireu. lleva't, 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 Ara us lleva't. toca dormir amb Lleva't. Vinga. Vinga, Lleva't. Lleva't. tots junts. Ben estiradets. Lleva't. Ben estiradets. Molt bé. T'has de llevar, t'has de llevar. Desperta't, va, desperta't, va. Lleva't, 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 lleva't. Fes-ne via que ja és tard. Lleva't, lleva't, Lleva't. lleva't, lleva't. Lleva't. T'has de llevar, t'has de llevar. Desperta't, va, desperta't, va. Lleva't, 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 lleva't. Fes-ne via que ja és tard. Lleva't, lleva't, Lleva't. lleva't, lleva't, Lleva't. No lleva't. dormis més. Adéu, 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 adéu. La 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 la.
A Teletubilàndia, la Lala va sortir a passejar i va sentir un soroll molt estrany. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? La Lala s'ho va mirar, però era una cosa que no havia vist mai. Cosa no vist mai! Cosa no vist mai! Ah, ¿qué es eso? Era un llibre. ¡Llibre! I a la portada del llibre hi havia un dibuix de la Lala. ¡Adibu de Lala! ¡Adibu de Lala! ¡Adibu de Lala! ¡Adibu de Lala! Obre el llibre, Lala. ¡Obre el llibre, Lala! Miau! A la primera pàgina del llibre hi havia un dibuix de Teletubilàndia. ¡Adibu de Teletubbies! ¡Miau! La Lala va girar la pàgina Lala fia pàgina. i a l'altra pàgina hi havia un dibuix de Teletubilàndia amb 3 conills. Un, 2, 3. Un, dos, tres. 3. En veus de conills? No n'hi ha. La Lala va girar la pàgina Lala fia pàgina. a l'altra pàgina hi havia el dibuix d'un conill que sortia del cau. Ai, conill! En veus algun de conill que surti del cau? Mira, un conill. A conill! A conill! A conill, a conill! La Lala va girar la pàgina Lala fia pàgina. Un Un conill. a conill! Oh, a conill! Un! La Lala va girar la pàgina Lala fia pàgina. a l'altra pàgina
hi havia un dibuix d'un conill sortint de darrere d'un arbust. El conill de bust! En veus cap de conill que surti de darrere d'un arbust? Mira, n'hi ha un! Un conill que surt de darrere d'un arbust. Conill! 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 El conill de bust! La Lala va girar la pàgina. La Làcia a pàgina. 2. Dos. Un conill, 2 conills. Un conill, 2 conills. Miau. 2 conills. 2 conills. 2 conills. 2 conills. 2. La Lala va girar la pàgina. La Làcia pàgina. I a l'altra pàgina hi havia un dibuix d'un conill corrent pel turó. El conill coent a tu. En veus cap de conill corrent pel turó? Mira, n'hi ha un! Un conill corrent pel turó. El conill coent a tu. La Lala va girar la pàgina. La Làcia a pàgina. 3. 3. Un conill, 2 conills, 3 conills. Sí. Un conill, 2 conills, 3 conills. Miau. Un conill, 2 conills, 3 conills. Bebè. La Lala va girar la pàgina. La Làcia a pàgina. A l'altra pàgina hi havia un dibuix de la Lala i els conills. El dibuix de l'Ala i els conills. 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 L'Ala i conills. Bé. Conills. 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 Als conills els agrada la Lala. I a la Lala li agraden molt els conills. Sí, a l'Ala agraden conills. Sí, molt.
Un dia, a Teletubbilàndia, en Tinky Winky es va aixecar abans que els altres Teletubbies. En Tinky Winky estava de molt bon humor. Tinky Winky, bon humor. I per això, en Tinky Winky es va posar a ballar. Tinky Winky, ballar. Tinky Winky, no ballis, home, que despertaràs els altres Teletubbies. Ai, ai, ai. En Tinky Winky va sortir a ballar a fora. Tinky Winky, ballar fora. Tinky Winky, ballar fora. Hey, hey, hey. Era en Tinky Winky que ballava a sobre la casa. Tinky Winky a sobre casa! Tothom a ballar.
Dipsy! Lala! Oh! Venim allà! Hey, diddle diddle, cat and fiddle, catch up over the moon. The little doggy left to see such fun, and the dish ran away with a spoon. Hey, diddle diddle, the cat and the fiddle, catch up over the moon. The little doggy left to see such fun, and the dish ran away with a spoon. That cat's so cool, he plays the mean fiddle man. Dog is going up the wall, dancing around as best he can. Cow's gone in orbit with a mouthful of cheese, while the dish and the spoon make like the breeze. Hey, diddle diddle, cat and the fiddle, catch up over the moon. The little doggy left to see such fun, and the dish ran away with the spoon. So cool, he plays the mean fiddle man. Dog is going up the wall, dancing around as best he can. Cow's gone in orbit with a mouthful of cheese, while the dish and the spoon make like the breeze. Hey, diddle diddle, cat and the fiddle, cow jump over the moon. The little doggy left to see such fun, and the dish ran away with a spoon. Join the rest of the gang and sing, hey, diddle diddle.
Un dia, a Teletubilàndia, era l'hora d'anar a dormir. No casada. Otes no casada. Otes. Otes no casada. Otes. Otes. En Tinky Winky, en Dipsy i la Lala es van adormir de seguida. De seguida. Ai, ai, ai. Però la por no tenia son. La por volia anar en patinet. Oh, Tinet! Mentre en Tinky Winky, en Dipsy i la Lala dormien, la por va anar a córrer amb el patinet. I llavors va arribar l'hora del tubipà.
Oh, tinky-winky pa! Papa! Tubipa! Bella la pa! Tubipa, tubipa! Tubipa! Els Teletubbies es van menjar el tubipà. Tubipa, tubipa! Massa tubipa! En Tinky Winky, Tubipa! en Dipsy, Tubipa, tubipa! i la Lala. Tubipa, tubipa! Però la por estava massa cansada per menjar tubipà. Oh, t'has por casada. Por mumí. La por es va adormir. Ai, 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 ai. Por mumí. Por mumí. Por mumí. Dipsy! Lala! Oh, miau! Oh, Dipsy! Hola! Seguiu-me! Que el ficarem al... Banyem l'Albert per anar a dormir. 1, 2, 3... Em dic Jaume. Aquest és el meu germanet i es diu Albert. L'hem de banyar abans de ficar-lo al llit. A l'Albert li encanta banyar-se. Li agrada molt fer xip-xap a l'aigua. Li agrada, Que bé. Que bé, Li hem de rentar les mans amb molt de compte. A la maneta. Maneta. Així, molt bé. No. Saps? Uf, Jugo amb el sabó i el faig riure. mira com riu. Fes xip-xap. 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 L'ànec. Ara juga amb l'ànec. Sí. 1, 2, 3, fora. Som-hi.
Ara l'anirem a vestir per dur-lo a dormir. Primer l'estirarem a terra. Què dius, tu, Què dius? Oi! Oh! Com tremola. Li hem de posar molt de talc per tot el cos. Em sembla que està molt cansat, l'Albert. Tiqui, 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 tiqui. Així. Fort, no? Molt bé. Així. Ja està. Molt bé. Molt bé, ben fort. Molt bé. Ai, què et posarem allà? L'Albert té un pijama vermell molt bonic. Sí, tant que sí. Oh, sí, tant que sí. Molt bé. Au, va, cap a dormir, vinga. Ups. Uf. Li vols fer un petó de bona nit? Bona nit. Molt bé, el fico al llit. Al llitet. Així. Que l'Albert ha de dormir ara. Ara a dormir, Adéu, adéu! Adéu, Adéu, adéu! Adéu, adéu! Adéu, adéu. Adéu, adéu! Un dia, a Teletubbilàndia, en Dipsy dormia. Sí. Dipsy-dom. Tots els Teletubbies procuraven no fer soroll. Dipsy-dom. En Tinky Winky i la por no feien soroll. No soy. Ai, ai, ai! Dipsy-dom! Oh. Ai, ai, ai. Dipsy-dom.
Ai, ai, ai. Decidam. La Lala no feia soroll. Lala, no suoi. Dipsy, Dom! Ai, ai, ai. Decidam. Fins i tot la Nunu procurava no fer soroll. Dipsy, Dom! I aleshores, en Dipsy es va despertar. Hola! I en Tinky Winky i la Por es van menjar el tubipà. La Lala va jugar amb la pilota Lala, jugam a pilota. i la Nunu va fer neteja. Van fer força soroll. Els Teletubbies estimen en Dipsy i els Teletubbies s'estimen molt. Una besada! Una besada!
L'aranya Insi-Winsi puja pel canal. Arriba la pluja i arrossega l'Insi-Winsi al bassal. Més, més, més! L'aranya Insi-Winsi puja pel canal. Arriba la pluja i arrossega l'Insi-Winsi al bassal. Surt el sol i asseca la pluja. I aleshores l'aranya Insi-Winsi pel canal puja. Més, més! L'aranya Insi-Winsi puja pel canal. Arriba la pluja i arrossega l'Insi-Winsi al bassal. Anya Insi-Winsi! Surt el sol i asseca la pluja. I aleshores l'aranya Insi-Winsi pel canal puja. L'aranya Insi-Winsi puja pel canal. Arriba la pluja i arrossega l'Insi-Winsi al bassal. Surt el sol i asseca la pluja. I aleshores l'aranya Insi-Winsi pel canal puja. Ai, ai, ai! Dipsy! Lala! Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Us vull presentar la meva gata. Té 3 anys. És de color marró clar i té una taca blanca al nas. Es passa el dia dormint. La carono molt. Es porta molt bé i li agrada molt estar-se amb mi. Però també li agrada molt sortir de nit i explorar llocs nous. Cada vespre surt de casa. Primer passa per un forat i després per l'altre.
Jo l'espio per la finestra per veure què fa i on va. Primer s'atura al costat de la font. No sé per què ho fa. Potser es vol netejar les potetes. O potser es dedica a comptar les pedretes de la font. Si està una estona i després se'n va. Es para al costat de l'arbre i es mira les flors. Li deu agradar estar-s'hi. Ara deu haver pujat a l'arbre. Li agrada molt. Ara ja no veig on és. Deu haver vist el gos. A vegades no surt del jardí. On li agrada més estar-se és a la paret que hi ha al davant de casa. Li agrada veure passar els cotxes. I la gent que treu el gos a passejar, que surt de casa, o que hi arriba. I quan no passa ningú, compta les estrelles i mira la lluna. I quan se'n cansa, torna a casa a dormir. És una gata molt bona. Me l'estimo molt. Adéu. Adéu. Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Sona les matines, ding dang dong, ding dang dong. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Sona les matines, ding dang dong, ding dang dong.
Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Sonne les matines, ding dang dong. Un dia, a Teletubbilàndia, en Tinky Winky dormia al llit. Hola! Tinky Winky Mummy llit. En Dipsy dormia a la taula. Dipsy Mummy a taula. Oi. La Lala dormia al tobogan. Lala, momitugan. I la por dormia a sobre el patinet. Mira que dormia sobre el patinet! Quina bestiesa! Ja ho pots ben dir! Però aleshores va arribar l'hora de despertar-se. Desperta't, Tinky Winky! Desperta't, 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 desperta't. Hola!
Desperta't, Dipsy. Desperta't, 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 desperta't. Hola! Ai. Desperta't, Lala. Desperta't, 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 desperta't. Desperta't, por. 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 Desperta't, por. Mira que m'han patinat adormida! És perillós! A veure per on va! Ostres, noi, la por dorm al llit.
Que dormis bé, por. Que momis bé, por. Que momis bé, por. Que momis bé, por. Que momis bé, Que dormiu bé, Teletubbies. És l'hora del Tubi adeu, és l'hora del Tubi adeu, és l'hora del Tubi adeu. Adeu, Tinky Winky. Adéu. Adeu, Dipsy. Adéu. Adeu, Lala. Adéu. Adeu, por. No. Adeu, Tinky Winky. Adéu. Adeu, Dipsy. Adéu. Adeu, Lala. Adéu. Adeu, por. Adéu. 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 Adéu.